Calvi y a la Orquesta Municipal de dicha ciudad, que con tanto esplendor ha paseado el nombre de España por el extranjero. Menos arriesgada es la labor de los 40 periodistas nacionales y extranjeros que llegan invitados a Valencia. Los reporteros se enteran de que este año arderán 254 de estos fugaces monumentos, incluyendo los infantiles. En su construcción trabajan 400 artistas. Los temas de actualidad están como siempre en el candelero, los Beatles, melenudos y vociferantes. La figura del cordobés y su muleta millonaria. I fins ací és lo que tot lo món coneix de la nostra festa del foc. Però tornem arrere. Tot comença en una idea. On a tous dans le cœur une petite fille oubliée, une jupe plissée queue de cheval à la sortie du lycée. On a tous dans le cœur un morceau de fer à user, un vieux scooter de rêve pour faire le cirque dans le quartier. Et la petite fille chantait. Et la petite fille chantait. Et la petite fille chantait. Un truc qui me colle encore au cœur et au corps. Una idea que es plasma en un esbós. Un esbós que, com cada any, únicament se celebra en Nostra Falla, en un acte tan singular com és el de la treta. On a tous dans le cœur le ticket pour Liverpool, sortie de scène hélicoptère pour échapper à la foule. Excuse me sœur, mais j'entends plus Big Ben qui sonne, des scarabées bourdonnent. Direm que l'acte de la treta i la presentació dels esbossos per part dels artistes i la firma de contrat dels monuments es fa al Casal i és un acte on estan presents tots els fallers de la comissió. I arriba el dia de la proclamació de la Fallera Major de l'any faller en curs, acte que per problema d'aforament del Casal es sol fer a un restaurant del poble, on la capacitat siga la suficient per a sopar i muntar un escenari per a que les nostres falleres es puguen lluir. Et les Beach Boys chantaient. Un truc qui me colle encore au cœur et au corps. Ça faisait round, round, get around, I get around. Get around, round, round, I get around. Get around, get around, get around. On a tous dans le cœur des vacances à Saint-Malo et des parents en maillot qui dansent chez Luis Mariano. Camping des flots bleus, je me traîne des tonnes de cafards. Si j'avais bossé un peu, je me serais payé une guitare. Et Saint-Malo dormait. Et Saint-Malo dormait. Et les radios chantaient. Et les radios chantaient. Un truc qui me colle encore au cœur et au corps. Café de ma banlieue, t'as vu la bande à Jimmy, ça fume pas mal, ça roule autour du baby. Le pauvre Jimmy s'est fait piquer chez le disquaire, c'est dingue, avec un single des Stones, caché sous ses fringues, et les loulous roulaient, et les cailloux chantaient. Per fi, una de les hores més somiades per una fallera de tota comissió i més si parlem de la Fallera Major i Fallera Major infantil de cada falla. Parlem, com no, de la presentació. Un acte
en què tota la comissió s'engalana per a presentar a les seues falleres majors a la Casa de la Cultura de Cullera locals que els fallers s'encarreguen de decorar adequadament per a l'ocasió. Cada dia 16 de març de tots els anys tindrà lloc al carrer la plantada de les falles, una tarea que requereix l'ajuda de tots els fallers, ja que en només unes hores es tenen que acoplar i rematar totes les peces que van donant forma a la falla. Et 18 filles dedans, et les Bee Gees chantaient. Et les Bee Gees chantaient. Et les Bee Gees chantaient. Un truc qui me colle encore au cœur et au corps. A les 8 hores dels 3 dies oficials de falles té lloc la tradicional despertar. Els mateixos fallers són els encarregats de fer sentir al seu barri de que hi ha que matinejar. Au printemps 66, je suis tombé fou amoureux. Ça m'a fait plutôt du mal, j'avais de l'eau dans les yeux. Ma petite poupie, je t'emmène dans le pays de mes langueurs. Elle fait douceur, douceur, la musique que j'ai dans le cœur. Toute la nuit on s'aimait. Quand Donovan chantait, un truc qui me colle encore au cœur. Els nervis mos apoderen quan arriba l'hora dels prèmits. Alegries, desil·lusions, sorpreses, inclús algun cabreig. Com cada any, el balcó del mercat serà el testig del repartiment dels banderins acreditatius dels prèmits a cada comissió. Maintenant j'ai une guitare et je voyage organisé. L'acte més ceremoniós i religiós de les falles és l'ofrena de les flors a la Mare de Déu, un passacarrer que es fa el 18 de març i que consisteix en la entrega de flors per part de les falleres a la patrona de la ciutat. El dia de neu, dia de Sant Josep, i per la nit, primer la falla menuda i després la gran, seran cremades davant l'expectació de no poca gent que aguardarà pacient l'hora de prendre-li foc a la traca. Llàgrimes, alegries, records i moltes emocions es fundeixen en el calor del foc i les flames d'unes falles que, com cada any, acabaran seguint cendra i carbó. Carbó que servirà per a fer un esbós que naixerà de la imaginació d'un artista faller que any darrere any crearà una nova idea, una nova il·lusió, una nova falla, la que serà enguany la nostra falla i que ens presenta en esta nit màgica.